preguntes des de fora, també que se'ls considerava com uns treballadors, com si diguéssim, més privilegiats, els treballadors de Cal Trepat envers dels altres? No, més aviat era una casa que no es guanyava quartos, però gràcies a Cal Trepat, al temps aquell, a part que es vivia, perquè s'esbarallaven la gent per entrar a Cal Trepat. I qui no té influència en monges o capellans no entrava. Això, jo hi vaig entrar perquè li dic a la meva mare cunyera Cal Trepat, que el doctor dels millors casos de Targa, la meva mare cunyera. Havia treballat a l'Art Joventut, havia treballat a la Parrilla, és dir que... Així ella va ser el seu passaport per poder entrar a Cal Trepat. Sí, a mi no em va calguer anar al món a demanar per clemència, al món, perquè si no coneixies el món de Vilagrassa, que dins Cisco, allà no hi entrava ningú. Si no tenies amistat amb capellans o monges, tampoc. Així creu que aquesta era una condició especial per entrar a Cal Trepat? Sí, perquè com que era una casa que llavors tothom hi volia entrar, perquè més d'aviat hi havia pobresa i tothom... Però esclar, jo quan hi vaig anar vaig guanyar 165 pessetes quan vaig entrar. Clar, això jo tampoc quan vaig vindre de la mili vaig obrir els ulls i vaig dir doncs jo m'haig de buscar una altra cosa i per això em vaig marxar i me'n vaig anar a Cervera a treballar.